Però ja no ens diu, pídele Rise to recompensa, ens posa. Nosaltres som com monos, saps? Ah, no, perquè ja està, ja han pujat a dalt i ja han fet la... Vale, però pugem a dalt de tot, a veure si hi ha alguna cosa. Sí, sí. Uf. Aquí té pinta de pujar aquí, Ai, que me la foto de la bona. No! Sí, és aquí, és aquí. Tens que saltar a la dreta. No! No! Sí, a mi m'ha passat el mateix. Ai, em fico nerviós. Va, ens a les mans, És més xulo que el Far Cry, Mira, una bandereta ja queda. Hòstia, una I puta dona un punt de bandera. nivell. Com heu saltat abans, tio, perres? Hem de baixar, saps? Com heu pujat Aquí aquí, arribarem. Quim? Per on heu Mira. pujat? Una barra que hi ha, una viga que hi ha que surt. Ara no, això és No, no fer-ho sé on amb... Això fer-ho amb l'Oculus. Per una viga que surt. A veure, quina viga, tios? Ja, Ara sí que estic no flipant. té que ser la revolució. Deu ser cagat. Per quina viga pugeu, tios? Hi ha una viga de No, és que colors. estàs molt a baix, tu, encara. No, tio, aquí, des d'aquí. La viga de colors, quina viga de colors? Espera't un moment, a veure si puc baixar. El punt elèctric. Hola, vaya trasta m'he fotut. El punt elèctric, Hòstia, que exacte. estem baixant. Per aquí, tira'n recte, salta endavant. Ja, però això ja ho havia fet, tio. Vale, Ara, pues, tio. per què Vale, hòstia, preguntes? pues això ho havia fet. No, que vull dir que ho havia provat i no se m'havia agafat. Vale. Hi ha algú per agafar dalt o què? Tires Una a la dreta. bandereta. Mira aquí darrere. Vale. A veure, qui vota de baixar baix a parlar amb el col·lega aquest aquí baix? Hem de baixar, heu de parlar amb el col·lega. Hi ha la tirolina, tio, per baixar, no? O què? Sí, aquí n'hi ha una. Que Ah, sí que... podem baixar Hi ha per la dos, tirolina. I tornar. A veure, i per pujar heu pujat per fora, entenc. Aquí posa barra espaciadora pulsar i ja està, només. Sí, és pulsar. On està el nave? Més a dalt? Ah, sí, ja el veig. Hi havia una bandereta, tio. No digueu res, Però si t'ho hem Bandereta. dit. hem dit. Si t'ho he dit, tio, ho he dit No, dos cops. Ah, sí? Sí, Suministro sí, ho aéreo, dit, xaval, vale. tenim un suministro aéreo. Aquí 137 metres, el veieu? I podem anar amb la tirolina. A on? L'he marcat en blau. Ho veieu? Va, esperem el d'AVE. Ja estic, per quina tirolina? Per aquesta. Vale, vinga, som-hi. Oh, no! Ui, quasi... De què me la Merda! foto? He deixat anar, que Has de tornar a apretar. he mort. Sí, una mica xungues, Va, estàs a prendre Hola. pel sac, Sí, Ja tranqui, està tranqui. dalt, tio. On està? Aquí no hi ha res, químics. Aquí havia marcat, tio. El És una mapa. trampa, és una trampa. No, Una emboscada. Tornem enrere. Has mort. Anem a parlar amb el Notes, aquell. Hòstia. Tens purs de supervivència. Que tenim que parlar amb el Pau. anem amb el de l'antena, sí, a veure què ens diu. Però de aquí no surt res, no? Aquí a l'antena? Els tios que estaven picant fustes. Sí, jo estic aquí i no pots parlar, Hem d'estar atents, potser. No sé, però és que vosaltres veieu alguna cosa que fiqui que s'hagi de parlar? Podries apretar la F. Sobretot, Ah, pues ara ja no. salteu amb la tirolina, no apreteu l'espai un altre cop, Jo el mantinc tota l'estona. No, doncs és apretar un cop i deixar-lo. Però com l'apretis un altre cop, No puc parlar ja amb el Pau, Vale, pues espera, que trec el punt. Marquem la nova missió. On tenim que anar? A veure si hi ha alguna safe zone. Ah, no, hem de D'anar tornar cap apropant. enrere, tio. El punt taronja. Però hi ha una safe zone de camí, si voleu podem passar-hi, que està aquí. I si pugem i fem tirolina? De camí tampoc bé, però bueno. I pugem i tirolina? El que És vulgueu. aquesta d'aquí. Mira, és tio. igual. Caminant. Va, pues caminant. Vinga.
Voleu passar per la safe o no? Sí, passem, va. Ahí va, talega. Això és un supermercat, A veure, si és el que trobo a faltar, que no es puguin entrar als edificis, tio, potser. Doncs aquest té pinta de que puguis entrar. Ei, aquí una Home, sí que caixa. es pot, la majoria. No, aquest està tancat. Hòstia, correu, que... Oi, bon, nen! Mare meva. Buah, el que vindrà aquí ara. Anim o no? És que no tiris tanta milla perquè no sé... No, si estava aquí al costat, el que passa que m'estaven perseguint els mons, els zombis. Espera un momentet, que vaig a fer una cosa. Espereu-me, que ara vinc, vaig a fer un brownie. Un momentet, farem això... Espera. Què fas? No, que volia tirar! Però avisa! Però que jo no he sigut! Hola, Que gran... Que ara vindrà aquí, vamos. A veure, ajunteu-vos. Jo estic amb el Flossi. Estem tots Mireu. junts. Cap a la dreta, nois. Ah, no, que anem a la zona, vale. Hi ha Home, molt de hi ha un camí no cofre, vist, no ve, Hi ha un cofre aquí. Obert. Puto paquet de cafè, cagat. Sí. Tio, no ens parem a cada cofret perquè si no, tio, és molt tosco el tio. Aquí hi ha un diari de batalla. Ah, però vas trobant cosetes. Veniu, veniu, hi ha un diari. Al habla Jade. Voy a Oscurecerá pillar. aproximadamente en una hora. Así Bon. que id terminando lo que estáis haciendo y dirigíos de vuelta a la torre. Què he dit? Buena suerte, campeón, eh? On està? No el veig. Aquí, on estic jo? Això és al terra? Sí. Vale, a veure, hem d'anar 400 metres cap allà. La caseta, allà on està l'Uri, suposo. On està On has, l'Uri? on has dit que està això, Quim? On estava? Joder, aquí... A on era? Perquè és que aquí ja hem estat en aquesta casa. Jo em sembla que ja el vaig agafar. On estava exactament? Pues, Mira'm, estava, mira'm on estic. estava a terra. A veure... Pues aquí on estàs tu, just. Just, pues ja l'havíem agafat, tio, aquí em sembla. Vale, aquí està la safe, a l'Uri. Jo, però hem de matar uns zombis que no els... He activat la trampa lumínica. Això també l'única no es parla. Ara sí. Sí, és pels pallos aquells. Heu activat la llum? Sí, la llum sí, però... No sé Aquí dalt, estan els zombis a dalt, on a està. la terrassa. La mare que la va parir. Hi ha una estatueta al pis de baix, a l'estanteria. Us puja un zombi corredor d'aquests. Vale, zona de seguretat desbloqueada. Aquí a baix, on estic jo, tios, Vale, la veig. on està el Quim està ara. Ja està, la sac. Vale, anem cap al punt taronja? Sí, no? Hola! Molt de nit. Collons, com se surt per aquí. Espera. Quedem a sobre de la... Ho diré. De lo de l'estació de trens, aquesta, l'hangar. Has sido tú, ¿verdad? Estem tots. Las antenas. Et persegueix un corredor, tira. Ahora el sistema de comunicaciones va de Ho fem maravilla. aquí dalt. Bien hecho, carnitas. Nos has ayudado a todos. Compte, Uri, tens una Pero sobre dalt. todo al Dr. Cere y al Dr. Camden. Puja. Por fin pueden comunicarse sin interferencias. Ha caigut. Perfecte. Nos vemos en la torre. Cap a la torre? Vinga, aquí se te... Ah, vale, és un saltet... El sol se está ocultando. Tenéis menos de una hora para volver a vuestros refugios. Después estaréis solos. Ens persegueix algú. Sí, un runner.
Correu, correu, correu. Furgoneta. I casa, furgoneta i casa. Una casa. Ah. La primera casa que he vist. Vinga, va, Vale, carrereta quedem fins a aquí. casa. A veure, espera. Centrem-nos. Vale, vinga, ja he tirat el Quim, tirem. Estic aquí. Hocus pocus. Vinga, s'està fent de nit i No cap de vindran els futbol, nostres amics. podem fer un partidet. Vinga, va. A veure, aquí què hi ha? Ui, aquí hi ha coses, Diseño de plumas, aquí dintre. Hòstia, és un lloc militar, tio. Cofre obert. Ja veuràs que haurem d'acabar corrent, Ho veig. On veus el disseny? Aquí damunt Aquí, està. a la pissarra. Hòstia, bona. Pluma venenosa, no? Jo vull que tallin Ara. els arcs, tio. Treu el punt del mapa, tio, el blau. Ui, Cap on anem? Cap a És que la... si no... cap a la zona taronja, al punt taronja. Casa. Vale. Vinga, doncs, run. Hòstia, merda, ojo! Uah! Hola, ja m'ho Hola, aquí hola. a l'aigua, nen. Merda! Correu! Correu, bordegassos! Hola, perquè li vas pillant el truquillo, el de saltar, tio. Oye, Crane, si tienes un momento, me gustaría pasarte con alguien que tiene muchas ganas de hablar contigo. ¿Quién? ¿Eres Cal Crane? ¿Quién lo pregunta? Me llamo Troy. Lidero un pequeño grupo Me de llamo supervivientes en el sector cero. Nos hacemos llamar los rescoldos. Los rescoldos. El sector cero está completamente El aislado. sector cero, Hasta que soy de no han Venezuela. restablecido las comunicaciones por radio, no sabíamos si había alguien más con vida en la ciudad. Un altre que vol mandanga. Solo quería decirte que te estamos muy agradecidos. Nos has dado un Vale, rayo de ya, esperanza. Bueno, me alegro de poder ayudar. Si alguna vez podemos ayudarle en algo, señor Crane, solo tiene que pedirlo. Ja no està la mà, aquí. Se l'han menjat els Se zombis. hace de noche. Vinga, va, dintre. Ai. Ai, Has terminado. Ahora vuelve con Rice para... Què ens donava el Rice? La droga aquesta, no? La vacuna. Està aquí el Rice. Bien, no solo has hecho lo que te ha pedido Karim, sino que además has vuelto sano y salvo. ¿Me vas a dar la anticina? ¿Pensabas que me ibas a complacer tan fácilmente? Todavía tienes mucho que demostrar. Mira, necesitamos esas medicinas. Dámelas ahora y luego vuelvo para hacer lo que me pidas. Te daré la anticina cuando yo lo diga. Ni antes, ni después. Ya te he dicho que soy una persona razonable. Haz lo que te pida y no te daré una, sino 2 cajas de anticina. Bueno, de acuerdo. ¿Qué quieres que haga? Esto es un poco distinto al asunto de las antenas. Vas a tener que ser más persuasivo, imponer su voluntad, crear sus propias reglas. Eso es lo que hace a un hombre. ¿Tú vives según tus propias reglas, Crane? ¿O no eres más que la marioneta de alguien? Creo que sé la respuesta. Habla con Karim antes de que decida que no voy a perder el tiempo contigo. Motherfucker. Rango. Descubro cómo se llega a los asentamientos. Bueno, y ahora cambiamos una miqueta las armas y això. Sí. I el Karim. Espera, no parleu encara. Oferta del dia, a ver, I vende... diseño llave B. Franklin. Bola ràpida, què és això? Bola ràpida especial. Hòstia, té una arma llegendària, que no m'arriba la pasta. Però si em venc les coses, igual sí. El mazo apisonador. La hacha pesada de devastar, chaval. Hacha pesada de bombero. Això és el que tenia el Quim abans, no? Sí que és bona, sí. Mira, vaig a pixar.
Llave de Franklin es una mejora para arma. Que bona la tercera habilitat, tio, del supervivència. Nivell 12 per això. Vale, què, com ho teniu? Sentiu? Perfecte. Vale, Estic mirant. parlem amb el col·lega o què? Quina hora és? Com vulgueu. Parlem amb el col·lega, va. Amigo mío, le caes bien a Rice. Se ve. ¿Y eso? Porque aún sigues vivo. La tarea en cuestión no puede ser más fácil. Solo tienes que recogerme algunas cosas en asentamientos cercanos. ¿Cuáles? El primero es el taller de ruedas de Jafar. Está al este. Pero ten en cuenta que no todo el mundo se mostrará cooperativo. Pero seguro que puede ser convincente, ¿verdad? Voleu anar de nit o dormim? De nit, de nit. Que guanyem més experiència, tio. Ara veurem. Veniu. Morir. La verdad es que no me sorprende que Rice haya roto su promesa. Pero el SAI no dejará que me vaya. Està plovent. Vale, hem d'anar aquí al costat.
Aquí al costat, aviam. De 100 metres. Uah, la que hi ha aquí, saps? Buah, sí n'hi ha penya. Què? És a la carrera, no veig? No, en teoria no, però bueno. Joder, macho, tio. Ja l'hem liat. Sí, sí. Estem a la puta aigua, tu. Sí, estic a l'aigua. Hòstia, cazador caminante en camino. Junta, Uri. Estàs aquí, junt amb mi. Juntem-nos a la casa. Torno cap al refugi, adeu. No, tio, Uri. Estic en zona segura, he tornat a veure. Sou la polla, però de veritat. Però què passa? Tio. Què passa? Però si estàvem junts, tio. Tu si has sigut el primer que t'has tirat... Tio, us heu anat tots, tio. No, Tu t'estaven has marxat perseguint a tu, que corrents. eres el que has Los marxat, corredores han tio. visto más A mi nidos de m'estan colibríes. perseguint? I tant, home. Destrúyelos y ten la luz ultravioleta A preparada mi no para ese m'està cazador perseguint nocturno. ningú, tio. Estaven darrere teu. I quan arribem t'has pirat Sí, però... un altre cop. Però camina, però si vosaltres heu arribat al refugi abans que jo. A veure, Vosaltres corrents per botes, tio. A veure, jo estava amb tu, t'he arribat a T'has dit, trobar jo i has dit torno, me'n vaig. sí, torno. I t'has anat, Sí, sí. i pues va haver-te perseguit Clar, fins que tu, aquí. que m'he anat, si estàvem rodejats, tio, què Però volies que- que féssim? Si estaves bé a l'àrea dalt de és la igual, casa. anem a destruir Però els si heu arribat nidos. vosaltres abans Nois, que jo, tio. ara- Vosaltres també heu vingut Però per aquí. després ja veuràs la Ara tenim, gravació. ara tenim el pavo. Vale? Està aquí, eh? Això de los nidos, tio. Sí. Però hi ha el cazador Vinga. nocturno. Vinga, va, Jo tirem ja m'he recta. agafat, jo que m'he agafat la pipa ja. Espera un moment, espera un moment. Què de la visió nocturna? Vinga, a poc. Lo de la visió nocturna vull dir la... On està lo de la visió Juntats nocturna? caminant, eh? Ah, va. Vale, s'escolta per darrere. Ei, qui s'ha quedat a casa? Qui està allà? L'Ossi. Luri, Jo Luri. estic aquí, tio. A l'Uri, Uri. Ho estic dient, que us espereu un moment, tio, però heu marxat, tio, joder. Una mica de calma, eh? Darrere. Va, que és un nom. Anem cap a la... Anem Ja, cap als però per nidos. això... Va, però és si més anem intel·ligent. corrent anirà millor. Però anem juntets, va. Seguiu el que estigui davant tot el rato i ja està. Ui. Vale, ojo, que vindrà. Juntem-nos aquí dalt. Pugem a la carretera. Vale, estem aquí a la carretera, perfecte. Sí, no tinc bales, tio. Estan aquí baix, els bitxos? Veieu? Ei, aquí baix. Sí. Vinga, va. Vale. El loro, espera. Pensa't una mica tot abans. Bueno, hem de matar-los. Ojo que vindrà, eh? No, que s'espavila. Has escupit. Cuidado con los suicidas y mantén la distancia. La horda va por mi, nens. Ajuda. Per mi... No veig res, tio, no sé on estic. Pugem a l'autopista. A l'autopista en altre. Merda, mentida. Molt bé, Didac. Perfecte, molt bé. A tots. Estic viu. És que jo m'he quedat Ens ha aquí... putat a atrapat sobre. amb el botó, aquest os. Jo també m'he quedat aquí amb tu, atrapat a l'Oxford. Merda, m'ha pillat. Molt bé. El cazador siempre puede localizarte a través de su aullido. Què és això? Són bengales de llum d'aquestes, perquè no ens ataquin. És una espècie de respawn. Vale, a veure. Esteu a 30 metres a... Un altre cop, tio. Vienen a por ti. Mare meva. No te acerques a Pugem mí. a la casa, pugem a la casa. La horda va por Hola, ti. Però ens ha atacat. És que on està el tio? Ens està vacilant d'una manera. Aquest ja és... Aquest és pro, eh? Però on està el tio? Me cago en... La cua, hem d'apretar la cua, tios.
Si ens quedem aquí morirem. Allà, darrere. Pugem al tren. A dintre el tren. Que vingui. A dins del tren ens putarà. Estarà el rient-se, el Hola, pavo, Junts. però... Apreteu la Q, que així el veurem. Mira't on està, mireu el mapa. Mireu el mapa. Ens escopint des d'allà dalt. Jo aniria per ell. Que no ens vacilarà tota l'estona. Va, anem. Per sota el túnel. Està dalt el tio, eh? Aneu apretant la Q. Anem a per ell. Mira, Estava aquí. Va allà. Per ell. Corre molt. Ara jo aprofitaria per matar les coses. Anem o què? Ràpid, Obrir, no- anem a sota el tren. Sota el túnel. Ai, sota el túnel, tio, sota el pont, collons. Perdeu la Q, eh? ¿Dónde está ahora? Aquí. Cobriu-vos contra la paret. Ojo, que escup. Merda. No pot escupir tot el rato. Està per aquí. Vaig a cobrir-me, m'he amagat. Mira, està allà dalt. Vaig a tirar-li una... Va, venen. Hola! Explotat, aquest. Bona, Quim, bona. El de baix està mort, Quim? Sí, falta No, el de baix no està Venen mort. molts, Bona. Ens en queda un. Anem. Anem a per ell. S'està movent, el notes, apreteu la Q. Mira-te'l, allà. Allà. A on? Sí, l'he vist. On estic apuntant. Vale. Aneu apretant la... Ja està aquí. No, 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 Està aquí dalt, vale. Vale, anem cap als altres, ràpid. Que s'ha anat cap a l'altra banda, el tio. Uri, vas tu primer, digues un lloc per quedar-nos. Està venint. Anem per aquí, tranquil. Aquí tenim el mur per cobrir-nos. Salta. Arribem a saltar? No. No, hem de pujar, em sembla, a veure... No, estan a baix. Seguim el Quim ara. El que ens adelanti que vagi dient, tio, que si no... No ve. Espera, mira el que hi ha aquí. Ah, no es pot agafar això. Está cerca. Clar, no es pot agafar. Presta atención a cualquier movimiento. Quedem a dalt d'una casa, tio. Aquí hi ha el primer. Ja han anat un cop a dalt. Ja ens hem separat, tio. Ja, però aquí no venen. Vale, dispara la bombona, ràpid. Sí. Està aquí. El veig. Merda, que m'han pillat. Ajuda a dalt. Estic. Fota-li. Merda, Ese cabrón ha matado a otro de los nuestros. A mi m'ha matat. Oh, m'ha pillat per darrere, tio. Sí, no té Vinga, l'hem de guanyar, Li he fotut una bona hòstia. M'ha pillat per l'esquena. Hem d'apretar l'alumínica, tio, tota l'estona. A veure si em podeu cobrir, tio. ¿Dónde está ahora? Merda. Ara ja estic amb vosaltres. Merda, m'ha tornat a pillar, tio. No sé on estàs, tia. Vengaré tu muerte. Això de pavo, tio. Racer. Merda, m'ha agafat. M'ha matat. Sí, aquest està jugant bé, eh? L'he matat. Anem aquí dintre. Vale, perfecte. Anem tots junts, Quim, ara. Espera't. Vale, m'espero jo. No sé si sortiràs aquí amb mi. Estic aquí a los veig. Bueno. No has sortit, John. Vale, però et veig, estic amb tu. Vinga, Òscar, anem-li fotent. De tant en tant anem... Fota-li el toque. Ah, no. Que saltem. Está ahí fuera. No li foteu. ¿Alguna parte? A
Podrem agafar les... He saltat la bombona, l'he llançada. Ja ve, ja ve, ja ve, ja ve, ja ve. Mira, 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 mira. El veig. L'estic fotent. Ese cabrón ha matado a otro. Surt, Flossi, surt! Hola! Havia anat... Tranqui. Jo he tirat allò a les cores. Jo, tio. Vist el Muri que l'estaven atacant allà. A veure, atenció, vinga, anem a paletar això. Que està aquí baix, Quim, no? En queda una altra. Mantén los ojos bien abiertos. Vinga, els estats dos següents. Estem junts? Mira, Aquí tenim la V. On esteu? Quedeu-vos aquí. Quedeu-vos junts. A la V, tenim la V aquí, Per apretar-la. L'heu apretada? Allà dalt, està, no sé on està. Està estupid. Merda, m'ha donat al final, tio. La horda va per ti. anem a Això vol dir que l'ascenso. les hordes ens venen per nosaltres. Anem als Lion 6. Anem a matar els bitxos. ¿Se han ido? Ja està, tens que netejar-te. Ajuntem-nos a cap Com allà, cap allà. et neteges? Vas caminant i desapareix. Mira, ve per darrere, ajuda! Ajuda! Enfoqueu amb la llum, que està per darrere el tio, Toma, l'estic fotent. Fill de puta, està dalt de... Entra, Dave, entra, no et quedis al mig del carrer. Ojo, que escup! Hola! Cuidado con los suicidas. ¿Qué pasa? Com ha patat això, tio? Doncs perquè tira la bombeta i després... Anem, tirem. Se m'havia apartat. On esteu? Vale. Hola, m'ha rebentat. Xat. Pot reviure? Està aquí dalt meu. Gràcies. Estava aquí el tio. Està allà baix. El veus allà, la llum aquella? És una safe zone. Què fem? Estem als 4? Sí, vinga. Anem als nidos. Ràpid. Està a la dreta nostra, Està venint. I una bengaleta que no anirà bé. o què? Mira, Gamon! On està el tio? Què t'ha pillat? No, m'han atacat els zombis, tio, m'han acorralat. Igual em podeu salvar, per això. Sí. Merda, Queden 20 segons. Correix, Mauro. Trampa de malla. No te acerques a mí. Buah, vaya escopinada ens ha fotut. Correu. Ajuda. On esteu? T'he donat la Estic a dintre volta. una casa, jo. Està aquí el tio, Ojo. Anem al següent, el de 6 metres. El teniu, aquest? Merda, jo m'he perdut. Tenim algú aquí sobre, Ajuda aquí, tio. Merda. Més 3, tio. Sí. Ja hem de patar tot això, què? Vinga, ja està aquí dalt, està al balcó. Està aquí, Queda un. Està aquí dalt. Enfoceu amb la llumaneta. Pugem o què? Mira, l'he fotut amb la llum. Vienen a por ti, al suelo. Estic disparant a saco. Va, l'hem fotut. Perfecte, quedem-nos aquí dalt. Ojo que venen els corredors. Sí. Cobrim-nos aquí i baixem a per l'altra, Anem a l'altra casa. Merda, que he caigut a baix. Menos mal que ha pasado. Vale, guai. Que falta un. Va. Anem a per l'últim nido, va. Sí. Bueno.
Tranquil. Queden dos Dos zones rondes. més, Danilo. Vinga. I ens queden, ojo, ens queden 2 morts a nosaltres, eh? Si ens mata 2 cops, ha guanyat. Està darrere nostra, està darrere nostra. Vaya trasta m'he fotut, tio. Aparteu-la, ràpid. Bé. Llum, m'ha pillat, mateu-lo. Mateu-lo, la llum. Estic potent. Merda, m'ha pillat. M'he fotut, Jo també l'he fotut. Cazador nocturno eliminado. Ens ha guanyat, tio. Sí. He rotat, tio. L'hem matat, per això, però... Vam matar 4 cops al tio, 4 nen, cops, saps? sí. És que és complicat, Vaja. Ens hem de lluitar contra tot. És brutal. Ah, però aquest ja dominava, eh? Ha estat xula, tio, aquesta. Bueno, però com més en sapiguem, més sabrem com les És que amb Passa el que botó de la llum el pares, tio, però clar, has de saber per tot moment per on t'ha ve. Ei, què m'ha passat a mi? Estic com... Ara. Ei, mira aquest paio aquí. Què té aquí? Ei, que venen cazadores! Merda! Estan tots separats, tio, ara. Però aquí tinc un lloc amb farmacioles... Hola, aquí li persegueixen mogollons, tio. Doncs... Per sota, puja a la teulada. Vale, activa la trampa de valla. Olé. Els he pillat bé. Jo estic aquí resistint com puc. Hermano, Varenques. Estem a la safe zone aquesta, no? Aquesta safe zone quina és? És casa, no? Persecució evadida. Ah, aquesta és la torre de casa, tio. No és possible que entres. Boníssim, tio. Merda! Hem sortit... No, estem aquí a 70 metres, tio, tots. A mi m'està perseguint l'exèrcit blau. No vinc cap a vosaltres, cabrons. Puja aquí dalt, Vale, ja has pujat, bona. Hòstia, m'han rebentat. Va, anem a ajudar-te. Estic a Ei, dalt. una cosa. Aquí A tenim dalt de alguna l'edifici. missió, Aquí tenim alguna missió. Tinc 20 segons. El dia de la Tens una madre. darrere, Uri. 2. Vaya rescate, nen. Acabo de fer aquí. Pobret, m'acabes d'obrir això. Sí, tu què estava fent? Estava obrint i he vingut. Tio. LOL, ajuda! Vine a la safe. I no sé per on s'entra, tio. Ah, per aquí. Aquí dintre del... Aquí tenim una missió, nois. És la de tornar... Això és la base principal, nanos. És la de Una tornar... missió aquí per tornar, la de l'Helena. Per això, per tornar-la, la de les... La de l'Helena, la de la... El dia de la madre. No, Òscar. No. Va safe, no? No, en aquesta d'aquí darrere. A l'edifici. Hi ha uns zombis, tio. Vine, Òscar, va. A veure si trobo la sortida. On esteu? Hi ha un mogollon d'aquests que miren, tio. Anem, com està l'ull? Oi. Estem al... Aquí estem. Vale, quan es posa en vermell és que t'està mirant. Òscar, on estàvem? No, però si estic aquí amb el Quim. Però no anàvem a la torre, deixa això. Els hauríem de reunir primer perquè un està a 50 metres, l'altre està a 30 i l'Òscar i jo estem junts. Joder, és que jo he anat a buscar l'Òscar i se m'ha pirat. I la missió principal està aquí Estava a 360 metres. No sé quina voleu entregar. La de la base. Jo estic rodejat aquí, que m'heu deixat 4 pallos, aquí no puc ni baixar. Vine, estem l'Òscar i jo. Que estic rodejat 4 pavos, que no puc ni baixar. Però si vas corrent, no te pillaran. Ja tirem... L'Uri què està fent, tio? A veure, tio.
Jo m'he quedat molt més allunyat que vosaltres, heu dit a la safe zone, i hi havia 2 safe zones i he anat a una de les 2. Que justament és on hem de tornar una de les missions. I jo estic aquí a la porta esperant-vos. Ens veus, no, Dave? Doncs anem cap allà. On està l'Uri? Vinga. A mi m'estaven fotent 3 bitxarraquens d'aquests alhora, tio. He vingut corrent, he vist un punt verd i he anat corrent, saps? No, ni he mirat si l'hem de estava tornar obri aquí o no. dintre. Sí, marca-la, marca-la. És la de... Hola, qué buena, tío. Osa. Día de la madre. Sí, crec que sí. Sí, mira. Qué buenas las trampas aquestes, tío. Sí, tio. I aquí també donen moltes missions, que vull dir, les podem anar agafant. Esto nos permitirá sobrevivir como mínimo los 2 El paio aquest ja próximos té molt días. gollent de coses, perdona. Muchas gracias. A part que li havien de donar no sé què i ens ha donat una missió. Bueno, l'hem acabada o algo. Doncs... El qui no tingui bales que doni la pipa. Tu no tens pipa? No, per la base, per la missió, vull dir. Jo tinc pipes de sobre. Sí, Ah, sí, Collons. I me n'he desmuntat un parell, De pistoles? Sí, sí. Joder. Pues jo només m'he trobat una, tio. Va tornar a la missió aquesta... Està a dalt, no? Sí. O a baix? A baix. L'Helena és la del metge. Collons, se n'es va, tio. Apreta-la bé. Per què? Lena, Tengo tus medicamentos anticonvulsivos. Gracias. ¿Qué tal te ha ido con Gazi? Puede que esté mal de la cabeza, pero sabe cómo conseguir lo que quiere. ¿Conociste a su madre? Sí, parecía muy feliz. Si mamá no está contenta, nadie puede estar contento. Hablando de lo cual, Brecken me pidió que te diese esto, además de las gracias. Ui, què ens han donat? Ens entreguem les missions que Modificació. tenim aquí, o bueno? La de pistola. Pues vinga, anem a donar-li la pistola. Vinga, 2 pisos cap amunt. No. Aquí és. 2 pisos cap amunt. 2 pisos cap amunt. I aquí. Contacte con el SAI em surt a mi la missió, No, el de la... No, el de la pistola, tios. Sí, diu l'altre, el de... Perquè està marcat amb gris. Que puja al pis de dalt, no? Pis 20... Aquí, aneu bé, vinga, va. Òscar. Sí, el piratilla aquest. Quin? Coño. Cap aquí. S'ha desorientat. Ha begut massa ¿La alcohol, tienes? tio. Bien hecho. Aquí tienes la llave que te prometí. Es de mi antigua casa de empeños. Solía ser la mejor de la ciudad. Hablando de la casa de empeños, ¿me harías otro favor? Necesito que me traigas algo de la tienda. ¿Vas a ir allí de todos modos, no? ¿El qué? Es un... No te rías, ¿eh? Es un muñeco de Rey McCall. Sé que parece una tontería, pero significa mucho para mi hijo. Loteo. Vinga, cap a baix. Què li passa aquí, que allà? Pot anar pel mig. Sembla que us heu passat, Sí, hem anat a baix de tot. Ascensor tenim que anar, no?
Aquí ens donaven més missions, aquí baix, si voleu. Sí, ahora fem un break un moment y nos mirem La las verdad es cosas, que no me sorprende que Rice haya roto su Han donat promesa, millores, pero el armes... SAI no dejará que me vaya. Aquí donen missions, Mira, incienso fàcil. Busca la banda para hacer incienso. Ho veieu? Aquí en el panell de... Un hueco para echarle un vistazo al tablón. Una nota y gafas de repuesto. Ver el apartamento de Cali que lleve los objetos que necesita. Això ho heu vist? El què? Aquí en el mural de missions. Ja m'han donat un superbate de béisbol, que fa 101 de mal. Se ve un cuchillo de trinxar que fa 107. A on us han donat això? O l'he pillat per ahí. Vaig a fotre-li alguna millora, ja veuràs, xaval. Una de dos mejoras, ahí en té una de millora. Podríamos movernos más fácilmente. Oh, campeón, nen. Tinc una... la que ens acaben de donar, li foto. Sí. Hi ha un espino. Ho he vist. I encara té, per ficar-li, una altra millora. Que li vaig a fotre ara mateix. Paladín, venga. Ah, luchador de fuso, nen. Serà un super megabate de béisbol. Perfecte, nen. Això ara em fa goig. Contigo para que les ayudes. Por favor, no te quedes ahí. Haz algo. A veure... Aquí tenim una missió. Aquí dins. L'agafem, la del paio aquest. On està? A l'Alfi, aquí dins. A l'altra banda. Oh, n'hi ha més, no? Per què? Sí, vale, és igual, fem aquesta i anem mirant. Que li vaig a fotre més coses encara. Però fem-ho després. Li dono? Quan ho vols fer? Òscar. Espera, si no està l'Uri no podem. Estàs? Ah, no, és l'Uri. A veure, no acabeu de dir que fèiem un break un moment. Va, fem un break. Primer agafàvem les missions i fèiem un break, hem dit. Qui ho ha dit, això? L'Òscar. ¿Eres Alfie? Però he dit de fer un break, no he dit res de missió. Ah, és igual. No, sí que ho has dit. Digamos que soy el que... Bueno, és igual. Ara fem un break. Bueno, després, quan després us mireu la gravació i ho veieu. La buena es que has restaurado la No iluminación la del pollis, distrito de la Cabello. gravació. La mala es que con ello se ha fundido la red de cerca del paso elevado. Aquello está más oscuro que la boca de un lobo. Así que necesitas que la vuelva a conectar, ¿no? Hay dos subestaciones, pim pam y las conectas. El orden no importa. Luego accionas el interruptor principal de la estación central y se iluminará como un árbol de Navidad. Creo que puedo hacerlo. Claro que puedes. Cualquier corredor puede. Pero hay un problema. El apagón ha creado un pequeño punto negro para los coléricos. Y montones de ellos se reúnen allí cuando cae el sol. Así que he preparado una trampa. Ya está colocada y lista. Por lo tanto, si logras llegar hasta allí y restaurar la corriente de noche, podremos freír a un montón de engendros de esos de una vez. ¿De noche? Eso es mucho más arriesgado. Lo es. Por eso nadie se ha ofrecido voluntario para hacerlo. Pero no sé por qué tengo la impresión de que eres algo más duro que los demás. Digamos que estoy aquí para ayudar. ¿En serio? Tienes buenas intenciones, ¿no? Espero que tengas agallas, o no durarás medio telediario. Vale. Voleu agafar més missions o ja us poseu a... Agafarem-les totes. Jo les agafaria totes. Vale. Aquí anirà la pròxima, a veure. A veure, Uri. Vine. Alta el Dave. Yo. Hola, he visto tu nota en el tablón de anuncios. ¿Eres un corredor? Perfecto. Cali. Ese idiota de Davud se sentó encima de mis gafas en la cantina y no veo un pimiento. Vaig a fer unes magdalenes ara. Si lo puedo ver. Tengo un par de gafas de recambio en casa. No Vaig a fer la via lliure i ara... Pero yo no puedo ir. ¿Necesitas algo más? ¿En serio? Gracias. Sí, necesito algo más. Íbamos a cultivar un huerto en la azotea para tener algo que llevarnos a la boca.
pero aquí nadie sabe cómo hacerlo. Por mi cumpleaños me regalaron un libro de jardinería. Nunca lo he leído. Se llama Cultivo de vegetales para novatos o algo así. Creo que está en una librería, pero vas a tener que buscarlo. Mare meva. Aquestes són les missions del tablón d'anuncis, Sí, aquestes són per Hi ha una novetes. altra missió. Aquí el signe d'admiració. Eh? Què ha passat? No sé, no ha saltat, no? Ha fet... ¿Esa casa que sale del humo rojo? Sí, pum, ja està. Ja estan totes? Suposo que vol dir que anem, que si veiem una casa que sale humo rojo, que vayamos. Vale. Ah, ja està, hem de sortir. Hem d'anar cap a baix. Vale, ara fem el break o encara no? Mirem-nos una mica, ja tinc la habilitat. En un minut estic, vull dir, no és gaire rato. Ja està, vinga, sí, parem. Vale, doncs vaig a beure aigua, ara vinc. Bueno, un pedazo de cuchillo de trinchar ahora, que fliparán. Estic a punt de pujar ja per poder-me posar lo de que gastes menys a l'arma, tio. Vinga, una miqueta més. No encontrarás nada mejor en ninguna parte. No hacen más que empeorar. Vale, jo estic a punt, Quan vulgueu. Ja estic. Com vulgueu. Qui falta? Tori, tira endavant. Vale. Doncs a veure, per on comencem? Quines missions tenim? Espera, a veure, quina missió? El pacto con Rice és la principal, i després tenim la pistolera, incienso, Mira, agafes... però tenim una de camí. Busca el llibre de jardineria. Exacte, hem de buscar més o menys en el mapa. I més endavant hi ha una altra, la de casa de que sale el humo rojo, veus? Vale, doncs primer fem aquesta, que la tenim a 100 metres, vale? Quina és la de buscar? Quina és la del jardín? Busca el llibre de jardineria. Vale. Jo l'he marcat amb un punt. Doncs vinga. Vaya hòstia. Vale, molt bé, tu.
D'aquí, A dalt o baix? No sé, pugem un que pugi i un que baixi per sota. Jo vaig a dalt de tot, a veure què hi ha. A dalt de tot no hi ha res. A l'últim pis, sí, no? S'entra per aquí, sí. No estic ja de dalt. On hem entrat? Pel segon pis de dalt. Mira, aquí està... No, aquí hi ha una maletita. Un tio atrapat. Segon pis de dalt. Sí, pel balcó, tio, per la terrasseta. Espera, que t'obro. Vale, està la porta oberta. Doncs jo estic al segon pis però a una altra porta, tio. I vas a dalt de tot. El libro de jardiner. L'ha trobat o no? 1001 recetas con animales atropellados. Aquí, Òscar, aquí. Aquí, tio. Aquí, hola. T'has anat per la reixa, tio. Hi ha un pavo allà tancat, A on hi ha un pavo tancat? Un tio que està dient socorro, tio. A on? Aquí, tio, davant. No sé, tio. A veure, on? Hola, talegaza. Sentit aquí socorro, no puedo salir. Sentia. Se l'han patat, Sí, el sento. Hem de trobar algú més aquí o què? Està aquí dintre. I el podem ajudar a sortir o què? No sé. Per sota es pot entrar. I es pot pujar. Ens hem deixat de fer alguna cosa allà, no? No, el llibre l'hem agafat. Gafes de repuesto, surt, algo. Ah, és veritat, les gafes, tio. No, però... Ens hem deixat alguna cosa, sí. És que a mi em surt buscar el llibre, cara. El llibre està aquí, tio, a l'entrada. Gràcies, bonico. El tenim que agafar tots, llavors. Està aquí el tio. He vist una mà dintre de l'armari, tio. És que a mi em dóna la sensació és com si ningú l'hagués agafat. Aquí hi ha una altra cosa, a veure... Ah, no. Gafes de repuesto, pues... No veig res, Me ha tio. dicho que en una librería. Ja l'he trobat, no? Me ha dicho que en una Me ha dicho librería. que en una librería acaba de sortir un missatge. Aquí, el llibre. Succionar heridas en el pecho. Està baix, Sí, el llibre ja l'he agafat, però què més falta? Per què surt encara marcat això? Manual del reproductor de Deu. Villancicos deathmatch. Trucos Aquí sencillos baix. Qui està llegint? Qui està llegint les Tot, aquí coses? baix. Sueño húmedo. La primera novela romántica para fontaneros. Madre mía. Busca el llibre, encara no l'hem trobat, em sembla, no? Brazos de la tierra, hazlo tú mismo. Cómo tener buen aspecto Ahora sí. pasados los 40. Ara. No, Llévale las gafas y el libro, lo que hem trobat són les gafes. Sí. abans. Vale, però ara desmarca això i anem a la casa de la que sale el humo rojo. Ja l'he marcat. Ho s'ha dit el tio? Te la llevo aquesta de 14 metres. Però està a 300... Sí, però és que tenim l'altra allà al costat, la de contacte con el SAI també, I la de 100 metres, que és la que tenim aquí, és el que té les missions. Jo. La de 100 metres és la és de la tornar de les gafes i el llibre. Doncs desactiva la de gafes, que és de tornar a la Has base. d'activar la de contacte con el SAI i de camí fem la casa de la que sale el humo rojo. Que l'he marcat en el mapa. Està marcada. Que és, com es diu la fase aquesta que dius tu del rojo? La casa de la que sale el humo rojo. Si mires el mapa... Sí, però com es diu la missió? És que no ens ha donat cap missió. Ens ha dit... Bé, Mira el mapa, ir a la casa que sale el humo vale. rojo. Vinga, va.
Veniu, anem tots? Vinga. Voleu veure una granada casera? Sortiu d'aquí, sortiu, fugiu, fugiu, fugiu. Fuig. Va, que liat. La casa de la que sale el humo rojo. Des del punt de l'esquerra... Al punt marró de l'esquerra, sí. Anem pel túnel, no? O què? Aquest túnel no és el que està tancat? Sí. Sí, no és... Aquest és el de tancat. No, aquí hi ha un gros, aquí hi ha un gros. És aquí. Hi ha l'humo rojo. Oh, explota. Mare meva. Hem de saltar i no hi ha cap lloc per saltar. Al magatzem. Merda, venen. Va, home. Toma. On vas, cap va. Toma! Patada ninja! Vinga, som-hi. Ui, compte, aquest és pestilente. Ui, aquí passarà alguna cosa, S'ha dutxat. Aquí estan fotent metanfeta, però fijo. Aquí està el Heisenberg. Cocinando, saps? Heu de venir aquí a la porta. Heisenberg! Aquí se'm bloqueja, tio. No m'ha dit res. Oh. Ha tirat drop, a darrere de la muntanyeta aquesta. Hola, tío. Buenas, soy Quita, Crane. quita. ¿Estás ahí? Crane, soy Aman. Lena está ocupada. ¿Puedo ayudarte? Alguien acaba de darme una lista de la compra con fósforo rojo, lejía, yodo, ácido clorhídrico, éter dietílico y nitrato de fenilmercurio. Y después alguien te ha dado una receta para hacer psicotina. Una anfetamina barata que los hombres de Rice usan para permanecer despiertos durante días. Los coléricos son más razonables que alguien hasta las cejas de esa cosa. Creo que debería mandar a ese tipo al paro. En realidad, estamos desesperados por conseguir nitrato de fenilmercurio. Es un desinfectante de laboratorio y se nos ha acabado. ¿Quieres que me encargue de su lista de la compra? Sin duda. Después ven a verme a la torre. Tengo una idea que podría obstaculizar sus actividades. Vale, ens ha donat una altra... A veure, mireu el Ve al bazar mapa. i Buscací ha de tenir que anar a la... Lo sí, hi ha un punt de ruta, el podries treure. He ficat un punt de ruta? Sí, tio. Hòstia. Ara hem d'anar a fer el contacte con el SAI, no? Que és el que tenim més a prop. Sí. Sí. I... hem d'anar per aquí, no? Més o menys. Cap allà. Tot recte, pugem per la muntanyeta. Ah, és aquí. Aquí sobre. Sí. Hem d'estar tots. Sobre el tren.
És la segona vegada que venim aquí. Hi ha un cofre dels bots aquí dintre d'aquest vagó, Habla Crane. Informa. Otro trabajito para Rice. Este es un poco sucio. Me ha obligado a recaudar dinero de unos supervivientes a los que extorsiona. Haz lo que te pida y no te alejes de él. Hay mucho en juego. Ya, corto. Obriu el cofre d'aquest aquí baix. Entrega robada, tio. Aquest overall és un bate de béisbol. Vale, a veure, continuem per... A veure, què tenim de les missions? Mira, tenim dos juntes, tio. Tenim la del bazar i la del taller. Anem primer pel taller i després al bazar. Vale. I després podem provar lo del costat, tio, que sembla un desafi o algo. Vinga. Per sota, no? Sí. Hòstia, merda, espereu, pausa aquí un moment. Canvio les piles, un moment. Se m'ha tardat això. Vale, ja estos. Som-hi. Endavant. Per baix, no? Hòstia. És aquí, ¿no? Karim, estoy junto al taller de ruedas. Has tardado lo tuyo. ¡Hola! Haz tu trabajo y rápido. Esta es solo la primera parada. Collons Bueno, ha anat? això està tancat, així que hem de buscar una entradeta. Convence a Jafar. El llit és per dalt. A baix, a baix. Ahora mismo tengo una oferta especial. Ah, està aquí, tio. Vale. ¿Eres Jafar? ¿Quién lo pregunta? No importa cómo me llame. Lo que importa es que me envíe Rice y que le debes dinero. Nunca te había visto antes. Para mí eres otro de tantos gilipollas. ¡Que te follen! ¿Y si te parto las piernas y te arrastro por la calle hasta donde está Rice? Así podrá explicarte que deberías haber cooperado. Vale, vale. Dios, sí que eres uno de los matones de Rice. Solo vosotros hacéis estas mierdas. Toma, aquí tienes tu dinero. Cógelo. ¿Y si tengo que volver? Serás bienvenido. Mi casa es tu casa, pero no me hagas daño. ¿Está bien? Que convincent, nen. Pues te voy a robar en tu casa. Karim, soy yo. Acabo de amenazar a un anciano con Hostia, romperle diseño, las piernas. Y ha funcionado, ¿no? Ahora tienes que recoger el tributo del pueblo de los pescadores. Ve hacia el este, Está fora, a la entrada ¿verdad? del túnel. Su Espera. pescador siempre nos espera allí. Hi ha un Sí, cuchillo no, aquí la de re- trinxar que flipes. 8.000. Bueno, ara hem de fer aquesta d'aquí... La d'aquí sota, cap al sud. Ah, exacte. Aquí hay un diseño de soldador. A veure... Era Cap al per sud. fer aquesta. Vale, marco punt. Si no el veig, el disseny. A dins, vale, al- sí, ara el veig, ara el Vale. Punt blau. Som-hi. Uah, meco.
Vale, aquí què havien de fer? No sé. Hola! Ha sigut això. ¿Qué Hola, tiras? ayudeu- Está tirando. Te has Ayudeu-me desconectado de la conexión con Steam. Ajudeu-me amunt. A dalt de la... Vale, merci. Oh, també, m'ha desconnectat. Han perdut la connexió de Steam. Sí, és que ens han disparat alguna cosa, tio. Jo he perdut la connexió i no estic amb vosaltres. Jo estic amb l'Uri. He perdut la connexió amb Steam, un altre cop. Vale, no fem res, Davi. Joder, tío, puto Steam de merda. Jo també, desconnectado. Què dius? Sí. A veure... Què? Anem a la casa de Safe Zone, tornem a la Safe Zone tots. Va, jo estic a la... No, estem aquí... al garatge, m'ha sortit, tio. Per què ho feu? Heu sortit i tornat a entrar o no? Mira, ara he perdido la conexión amb Steam. Sí. Deuen tenir problemes, tío. Aquí era ve al bazar y busca a Aziz. Corredor celoso. Hay un desafío, zona segura y jugador. No, xalava un moment, ara vinc. Descarrega això. Ja l'he trobat, l'Aziz. Està aquí. No l'apreto, Volcan... Tengo que tornar a entrar, tío. Hay 2 partidas en esta zona, ahora sí. Pero no, en canvi no m'ensenya a l'Steam.